L'Annie Baker escriu Joc de miralls i és unes classes de teatre per gent normal, fetes per una professora, amb un fuster, amb el marit de la professora, amb una nena que està a un any de començar la universitat i amb una suposada actriu que es vol desenvolupar en un poble inventat, un centre cívic qualsevol, d'un poble qualsevol, i allà es troben aquestes persones fent exercicis de teatre on s'intenten conèixer una mica més. El còmic ja és més complicat. L'Annie Baker estructura la peça en 6 setmanes, vull dir, és un curs de teatre que passa un estiu durant 6 setmanes, un dia a la setmana. En aquestes escenes el que fa és intentar captar o sigui, posar l'atenció de les escenes al nivell de l'atenció del públic del segle XXI. Llavors, els conflictes són immediats. Anem descobrint, i aquesta és la dificultat dels actors, de no anticipar tota la informació que es va creant, perquè un va coneixent els personatges a mesura que van passant aquestes escenes i aquestes setmanes. Llavors, és veritat que a les pauses i durant els exercicis anem rebent moltíssima informació dels personatges i llavors comencem a veure que el matrimoni no és un matrimoni que estigui gaire bé, el fuster fa un any que està divorciat, la possible actriu fa 5 mesos que ha arribat al poble, la nena té també la seva tragèdia personal amb la seva família. Però tot això és una informació que es va donant i que llavors l'espectador va sumant i és l'espectador que va tancant l'obra en funció del seu bagatge i en funció de la seva educació. La dificultat per nosaltres ha estat alhora intentar ser fidels a aquesta partitura, perquè com bé deia el Juan Carlos, cada vegada que intentàvem sortir en algun moment d'alguna de les pauses o dels silencis marcats, el text les escopia. Però alhora també és un text en el que hi ha d'haver una certa llibertat per l'actor, m'explico. Penso que hem de desaparèixer com mai en aquesta funció perquè del que es tracta, aquesta autora tinc la sensació que intenta traslladar la vida real a l'escenari i posar la lupa en aquelles petites coses del dia a dia que ens passen sovint desapercebudes i que són el motor de canvi d'aquests personatges. M'agrada molt com l'Annie Baker explica els personatges, no? O sigui, no els explica només a través d'ells mateixos, sinó, per exemple, hi ha un exercici que fem uns monòlegs en el que expliquem a un altre personatge, no? Llavors tens l'oportunitat de conèixer aquestes persones a través d'això d'ells mateixos i d'un altre. I també vam entrar tots en aquesta obsessió per descobrir l'Annie Baker i llegint entrevistes seves diu una cosa molt bonica, diu que totes les persones som brillants i som idiotes, ho diu tal qual amb aquestes paraules, i escriu uns personatges així, escriu personatges que tenen moments absolutament lúcids i tenen moments patètics, una mica extrems, que realment impulsius, que no reflexionen i que després, per tant, se senten en el ridícul. I per això parla tant d'aquest concepte de la incomoditat, perquè vol portar tant a l'espectador com als propis personatges i als propis actors en aquests límits